Jo us demanaré un favor, si podem punxar la primera cançó del disc, perquè em sembla una forma brutal de començar un disc. Sí, sisplau. Amb les nets més llargues que ahir, tan guapes que som modelaríem a París. A París, a París, a París, a París, a París, a París, a París. Què és això? no. Què és això? O sigui, es pot començar millor un disc? És que mola molt, molt, molt. Sí. Jo aquesta cançó va ser molt guai perquè no me l'esperava gens, en plan, a l'estudi, vaig anar de sobte a l'estudi i tenia com una tornada en meus cervells, saps? I de sobte l'Scotty va començar a repetir París, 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 i de sobte en plan em va dir, bueno, he fet això, es va posar els cascos, es va fer-ho, i em diu, bueno, he fet això, escolta-ho. I jo en plan, what? No. O sigui, el drop tot em va semblar tan increïble i no m'esperava gens, saps? I vaig sentir com... Crec que va ser la primera vegada que sentia com aquesta màgia de dir, uau, això és fent música, saps? En plan, va ser com molt Que heavy. guai. No, és que és això, és un inici perfecte, o sigui, Sí. m'encanta. Des Que d'aquí, o sigui, un shout-out al Scotty, perquè Ja em sembla un ves. productor brutal. O sigui, Increïble. aquest disc és una Que- obra mestra. O sigui, Que realment és molt Total. important poder confiar també en la figura del productor i que et digui també de dir, hòstia, tinc una idea, et deixo que li donis forma i confiar perquè poden fer una feina brutal.